Nosaltres formem part del grup folklòric Sant Isidre de Ciutadella. El seu objectiu és cantar, sonar, ballar i passar-nos molt bé. El nostre grup ja té més de 40 anys i n'hi ha molt d'altres a tota l'illa. Per això que vos proposam estimar la cultura popular, expressada en balls, cançons, valorar la llengua, expressions antigues, i és una manera de trobar la identitat del poble, les nostres arrels. Hi ha llibres que sou podeu trobar a llibreries, a les biblioteques, però lo important que és sortir al carrer, ballar, a sonar, a escoltar. Ànim a tots i vos esperam a les pròximes ballades. Molt a pocs. Fan un molt.